Ara que per fi he aconseguit entrar a batxillerat artístic, puc començar aquest canal amb cara i ulls, ja que, per fi, s'ha acabat el drama d'intentar explicar què és el que vull fer amb el meu futur. Així que, endavant vídeo. Petit spoiler, el drama no acaba aquí. No vull enrotllar-me molt, però sí explicar de què va aquest canal i fer un petit repàs del meu pas de l'ESO i el trauma que suposa intentar escollir la via artística i que ningú et guiï. La contaminació del món otaku. Començo per aquí perquè és la part que més tinc a prop i més dia a dia. D'entrada aclaro que estic molt lluny de ser el que la gent entén com un otaku. L'anime ha patit un gran boom i, com no, sent un adolescent o noia aquí a Catalunya, m'ha arribat a interessar el dibuix. I clar, primer tòpic, primera perla al camí. T'agrada l'anime? Fes còmic. M'he criat en una botiga de còmics, sí. Sé el que és un perfil de color abans dels 12 i diferenciar el CMYK de l'RGB abans de fer equacions. La meva vida és art, és pintura, és disseny. Tenia clar que això és el que jo volia fer. Així que limitar els teus estudis perquè en un moment de la vida has mostrat interès cap a l'anime és molt simple. Si t'agrada l'anime i el manga, segurament Belles Arts no és el teu camí. Bueno, a l'igual per mi tampoc. Llavors, què fem? Bé, acabo de fer un gran disclaimer, ja que volia explicar cap a on anirà aquest canal. Sí, a l'art més pur i tradicional, ja que es pot tindre 14 anys o 16 i agradar-te Caspar David Friedrich. Segurament el que més s'hagi sorprès a la gent que em coneix és que no hagi triat la via tecnològica. M'ha interessat la física, la tecnologia, però sabia que no era el meu camí. Una cosa que tenia molt clara és que no anava a fer lletres. Això de les lletres i ser dislèxica no... I aquí entrem en un dels problemes més importants. Des del moment que vaig decidir que volia fer Belles Arts, no he trobat la informació necessària. I aquí arriba aquest canal. Serà un món on joves que estiguin interessats pel món de l'art podran trobar la seva informació que tinguin per saber de veritat si aquest és el món que ells esperen. Possiblement, part de la culpa de que jo no hagi trobat cap informació és la població on visc, ja que per a 40 milions d'habitants que som, només hi ha 66 places per a batxillerat artístic. La realitat per molts i per mi fins ara, i és que si no tries un cicle, no tens l'opció d'estudiar art, perquè ningú t'explica el batxillerat artístic. A veure, també tinc clar que no seré ric. És el problema principal de pensar en els estudis com a opció finalitat de la vida. No, els estudis són una manera d'adquirir una base cultural diferent. Els èxits de les persones no ens deixa veure els fracassos. I és que també hi ha fracassos. Moltes vegades guiem a un adolescent per escollir un camí que tingui molt bones sortides, sense veure en els fracassos. Sí, és veritat que Belles Arts té un gran número d'abandonament escolar, però si d'entrada anem desanimant els futurs estudiants, anem molt malament. Així que he entès una cosa des de molt jove. No importa la teva base cultural o els teus estudis. Lo interessant és treure treballadors de forma molt ràpida. No importen els meus interessos, si tinc curiositat per la cultura, no. Interessa que faci diners. Doncs vaja, doncs quin per una mà, no? He viscut art. Tot el que m'envolta és disseny, cultura i què faig? Em faig abogada? Doncs no, no era una opció. Com ja he dit, la informació és molt limitada. De totes les xerrades que he fet sobre què estudiar després de l'ESO, cap ni una menciona l'art com una sortida laboral. Fins i tot encara no sé què puc fer després d'estudiar batxillerat. Direu, no, encara ets molt jove. Però què faig? Em llenço a la piscina sense mirar si hi ha aigua? La informació me l'he buscat jo tota sola. Si no coneixes el camí, fes-lo tu. Perquè sí, el camí es fa caminar. Pot semblar no tan traumàtic, si només explico aquestes coses, però he d'anar clar i no em vull enrotllar. Ja explicaré els problemes d'estudiar Belles Arts un vídeo més endavant. Repeteixo, si no coneixes el camí, fes-lo tu. Doncs sí, el camí es fa caminar. Fent aquell camí junt amb vosaltres. Comencem amb la part interessant del vídeo. De què anirà aquest canal? Mai se sap cap a on anirà un projecte, però si haguéssim de dir, l'objectiu principal és anar a explicar història de l'art. Soc una apassionada de la història de l'art. M'apassiona i mai he tingut l'oportunitat d'aprendre a l'escola. Llavors l'he pres jo tota sola per mi i m'agradaria transmetre aquests coneixements que he pogut aprendre
cap a joves que li estiguin en la mateixa situació. Per què? Bueno, no sé, m'agrada i ja. Era llibres, pintures, de dibuixar, de tècniques, algun truc, no sé, una mica de tot. Full random. Acompanyeu a descobrir aquest camí?